Finalment ha arribat l'hora de la decisió sobre els corredors de mercaderies que van a ser l'eix central del transport a Europa en les pròximes dècades. En el nostre cas, amb un especial èmfasi en el corredor mediterrani, que òbviament pot canviar el sentit i la forma de ser l'economia del nostre país. Tot i això, en el cas del nostre debat, ha estat un debat viciat per la, diguem-ne, versió espanyola del tema. Per una banda, ha sigut aquest debat entre un corredor mediterrani que correria ran la mar i un corredor central que per Algeciras, Madrid i Saragossa, travessant en un túnel els Pirineus, continuaria cap al centre d'Europa. Un disseny peculiar que només s'explica, i això ha estat explicitat en algun moment, per l'aport d'un cert sector d'Espanya a la independència tant del nostre país com d'Euskal Herria. Però aquest, tot i que és un debat fonamental per a nosaltres, no és de cap manera el debat real, perquè el debat real reclama una mirada de més lluny, reclama una mirada continental. Estem parlant del gran tràfic de mercaderies al món. El segle XX i el segle XIX, en realitat el tràfic de mercaderies mundial, la indústria mundial, estava molt concentrada en el que seria l'Europa del Nord, l'Europa central, el gran pol industrial d'Europa, i també posteriorment el gran pol americà. Dos pols que òbviament van ser connectats per una gran via transatlàntica, primer marítima, després també d'aviació, però sobretot marítima. Aquest disseny, que seria el disseny tradicional de la indústria al món, es veu alterat ara per l'emergència amb molta força d'un pol encara més gran als països asiàtics, no només al Japó com era abans, sinó sobretot a la Xina, Taiwan, etcètera, etcètera, Singapur, etcètera, que òbviament reclama una altra ruta, en aquest cas d'arribada a Europa pel sud. D'alguna manera es pot dir que el paral·lel de la indústria ha canviat i ha baixat, i que segurament baixarà encara més perquè en un futur tant la Índia com Brasil estan cridats a ser potències emergents i estan encara més al sud. Si el que mirem és aquest debat, doncs, si ampliem el que seria Europa, trobaríem que Europa, la definició bàsica d'Europa seria l'existència d'un gran espai central europeu que abraçaria Londres, Brussel·les, París, les conques mineres d'Alemanya, Holanda, Milà, Suïssa, el lloc, la zona on es concentra el poder i l'economia europea, una zona que podien dibuixar un punt, com si diguérem, central, i que des de fa molt temps té tres grans ports d'entrada. Un és el port d'Anvers, a Flandes, el segon és el port de Rotterdam, als Països Baixos, el tercer és el port d'Hamburg, a Alemanya. Són tres ports que treballen coordinats entre ells, que s'ajuden els uns als altres, que de fet podrien ser, anem a dir així, un sol sistema, i que reben aquest enorme trànsit. Es calcula que ara mateix prop del 70% del trànsit mundial de mercaderies que prové d'Amèrica. Aquest mapa, de tota manera, queda alterat si fem cas de la visió que havíem dit abans, i si, per tant, ens trobem una entrada pel sud molt més gran encara, procedent dels països asiàtics, que és la que impactarà ara sobre Europa. Si agafem el Mediterrani, n'hi ha dos grans ports, que són Port Said per un costat i per l'altre Algeciras o Nador. Està en discussió quina de les dues ciutats acabarà quedant-se amb el gran port, que són els ports de les rutes dels megavaixells, aquell tipus de vaixell que en realitat no para, que fa com la circunvalació al món i que es limita a descarregar en aquesta espècie de megapàrquings. Descarreguen els grans contenidors i després venen vaixells més petits que els reparteixen. Per tant, aquests són ports que no necessiten ni trens ni carreteres, sinó que més aviat això s'ha de considerar una espècie d'estació de descàrrega. Si traiem això, el Pireu seria el primer port arribant des del Mar Roig, però el Pireu és un port molt centrat, bàsicament centrat cap a Rússia, cap a la Mar Negra, i que segurament jugarà un paper molt determinant. A més, és un port amb interessos o comprat ara mateix per la Xina i que, per tant, jugarà un paper molt clau cap a l'Europa Oriental.
N'hi hauria una alternativa, que podrien ser els ports italians, però els ports italians tenen dos problemes. Un, que són de difícil accés per la geografia, i el segon, evidentment, són els Alps. Travessar els Alps és una dificultat afegida molt gran per arribar ràpidament al cor d'Europa. I en aquestes circumstàncies, l'única alternativa és també un triangle de ports al sud, que competiria amb el triangle de ports al nord, i que podrien ser perfectament València, Barcelona i Marsella. Aquesta alternativa és la que ara comença a ser clara, vista des del nivell europeu, molt més encara que des del nostre nivell, perquè, repetisc, el mapa que cal mirar ara mateix és aquest. És tot aquest enorme flux de mercaderies que podria representar, podria canviar la balança i passar a ser 70-30 al revés del que seria ara en molt poc temps. Si això és així, ens trobem que a la Mediterrània juga un paper central a Europa per una discussió no relacionada necessàriament amb nosaltres, sinó amb el centre d'Europa. La qüestió, imaginem que n'hi ha una gran fàbrica que necessita microprocessadors provenients de Taiwan o alguna cosa fabricada a la Xina en el cor d'Europa. La gran pregunta és com arriba més ràpid aquí la mercancia? Si la descarreguen en el port de Rotterdam, per exemple, o si la descarreguen en el port de Marsella o en el port de Barcelona? Aquesta pregunta, la resposta a aquesta pregunta, que òbviament és si n'hi ha bona infraestructura de tren, és molt millor descarregar a la façana del Mediterrani, aquesta és la pregunta que tomba la decisió a favor de l'art mediterrani. Perquè l'alternativa que pot ser els ports del nord voldrien, però que no té massa sentit, és fer la circumval·lació, rodar per dalt, i entrar des de la Mediterrània de nou per la Mar del Nord a aquests ports grans que existien allà dalt. El problema és que això són 4 dies de navegació. Són 4 dies de navegació amb els costos que representen 4 dies de navegació, amb la pèrdua de temps que representa per a les empreses, per a les fàbriques, etcètera, etcètera, i també amb la contaminació, amb el nivell de CO2 de sobres que es llança en aquests 4 dies. Aquesta és la clau de per què la Unió Europea, ara, que ho mira no ja des de la perspectiva dels estats, com fa anys, sinó des d'una perspectiva global europea, aquesta és la raó per la qual la Unió Europea vol que els ports mediterranis tinguin un pes central en aquests moments. I, per cert, igual que Anvers, Rotterdam i Hamburg han estat capaços de generar una espècie de macroport conjunt, València, Barcelona i Marsella estan cridats a generar-ho també, perquè l'intens flux de mercaderies que entraran els pròxims anys a partir del Mediterrani serà tan gran, serà tanta la diferència respecte al que entra ara, que, per dir-ho en termes col·loquials, no n'hi haurà prou mans per descarregar tant de vaixell. I, per tant, parlar de competència entre ports com el de Barcelona i València és simplement ridícul, com en el segle passat van demostrar els ports d'Anvers, de Rotterdam i d'Hamburg. Aquesta és, doncs, la clau, la mirada europea sobre el corredor mediterrani.